Surt! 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 És perfecte! Benvinguda, bonica! Ets perfecta! It's not time to make a change. Es tracta de cobrir les necessitats de la nena que tots dos vam decidir tenir. So much you have to know. Find a girl, settle down. If Si you mostro interès, can marry, si me l'estimo més que res en aquest món. I am old, És que vaig but rebentar. I'm happy. I was once like you, Això no és veritat. M'ho acaba de dir. and I know that it's M'ha fet fora de classe. to be Creia que va... found something going on. But take your time, think a lot. Why think of everything you Aquesta música... Val, de les quatre estacions. A meu pare li agrada molt llegir. I a vegades, quan llegeix, posa música clàssica. Papa, sóc el teu fill. No tinguis por, papa, no t'espantis. Quina broma és aquesta? El meu fill té 6 mesos, el meu fill no sap com va. Mira de posar-t'hi d'acord, de fer-hi conxorxa. Conxorxa? Sí, conxorxa, no saps què vol dir. Sí, és el que fèieu abans. Sí, abans fèiem conxorxa tots afiliats amb un De sindicat. seguida que arribi a Amsterdam afiliaré el sindicat de cambrers, si és que n'hi ha un, no pateixis. Tots som no es van Tu lloc. també estàs sol. Parlem de tu, ara. Doncs parlem una mica de tu també ara.